S'endevina entre pins alts i prims, entre els verds del Portichol i el blau de Calablanca. És la casa del francès, la llar d'André Lambert, el pintor que el 1920 descobria en este racó de la Marina el seu amor particular. Així ens rep la seva filla Mila. I quan va veure la vista del Montgó en la Cap Sant Antoni, a l'au i això, es va quedar meravellat. I van decidir de quedar-se aquí. La gent de Xàbia diu que pujava el burro i de repente el burro es va parar. I ell va dir, baja mujer, aquí construiré mi casa. Lambert canviava la vida al París modern i d'avantguarda per la senzillesa de Xàbia. Tot era com havia de ser, equilibrat i natural. En el seu taller encara es conserva la premsa on imprimia els gravats amb deliri d'enamorat possessiu. I estan els colors que pintaven de lila el Montgó. Tens a l'esquerra el sol que està amagant-se, però veus tot es posa el taronja, el Montgó morat, i després a la dreta és amarillo limón, groc. Dius, això és impossible. La filla hereta del pare l'art del dibuix i el color, però ha ampliat horitzons i fins i tot fa programes de dibuixos animats per a les televisions francesa i coreana. Orgullosa ens porta al lloc més màgic, este banc de pedra fet per son pare i des d'on dibuixava. A prop estan les palmeres on descansa per sempre este pintor criat a París però fill de Xàbia. Ell volia fundir-se en el poble de Xàbia. Tota l'obra d'André Lambert, de son pare, que era un famós arquitecte, de la seva filla Mila Boutin i dels nets, es podrà veure des de dijous al Movim de València. Més d'un segle d'història de quatre generacions i més de 1.000 obres que fan els Lambert immortals.